amb el Pepe Rubianes, convidat avui del programa 500. El Pepe, podeu enviar-li missatges 7033, preguntes per ell, les anirà contestant o no, allò que fa el Pepe. Jo et vull ensenyar un vídeo. Sí. L'última vegada que el vam veure a la tele va ser precisament a la gala del Català de l'any, sí, que tu ets un dels 10 nominats, una de les persones més, sí, votades pels telespectadors catalans, pels lectors del periòdico, sí, per ser escollit Català de l'any, Català de l'any 2006. I tu vas enviar, com que estaves a Etiòpia, un, sí, missatge des d'allà. En posem un fragment i ho comentem. Este es el Teatro Nacional de Etiopía, en Addis Abeba. Pepe, teléfono. ¿Teléfono? ¿Quién? Sí, Josep Cuní. Te llama Josep Cuní. Hola, Cuní. ¡Ey, hostia, qué alegría oírte! ¿Qué quiere a Cuní? Nada, que fuera a Barcelona, que se ve que estoy seleccionado para un premio muy importante en Barcelona, en Cataluña, que es Català de l'any. Ay, perdón, se me olvidaba presentarles a mi familia. Winnie. ¿Cómo esteu? Winita. Nos casamos ayer. Hemos tenido la niña hoy y mañana nos divorciamos. ¿Qué? Ya has visto. Cosa rápida. A Zoilo, que quizá no llegues a hacer mañana. Sí, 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 ho veig ja. Vaig conèixer la Winnie al matí, em vaig casar amb ella al migdia, van tindre l'Helena a la tarda i per la nit ens vam divorciar. Molt bé, molt bé. Vols explicar alguna cosa més o no? Bueno, te lo he explicado todo. No, home, no, va ser... ara m'he recordat al veure la Winnie, una amiga meva i la seva filla, pues, no tengo nada que ver con la niña ni amb ella, és una gran amiga etíope. Entonces m'he recordat d'allí, de Addis Abeba i de la gent que vaig conèixer, no? I de aquest temps que he passat, saps que vaig estar gravant uns vídeos... Això és el que jo crec que val la pena que expliquis a Catalunya. Què has, sí, fet el Pepe Rubianes durant 5 mesos allà? Has anat allà a treballar? Has anat a descansar? Sí, he hecho un 50-50. He hecho... o sea, yo soy trabajador, ¿no? Pero moderado. Entonces tenía un encàrrec de... És amb l'única cosa que és moderat, Pepe Rubianes, sí, amb la feina. Tenia un encàrrec de Mediapro, de la, sí, productora Mediapro, per fer uns vídeos sobre Àfrica de l'Est, no? Sobre una zona que jo he viatjat bastant per allà, que és Uganda, Kènia, Tanzània i Etiòpia. I vaig anar a fer la història, no? I entonces vaig estar, pues, quasi 5 mesos per a l'àrea, gravant. Entonces yo trabajaba, pues, para aquello, para hacer, trabajar bien, ¿no? Aquello, trabajaba 2 horas al día y descansaba 23 o 22. No, ja ponia una hora de más, una hora extra, que no la contaba. Y porque dice, más vale poco y bueno que mucho y malo. Lo que pasa que m'he quedat curt. M'he quedat curt perquè n'hi ha tanta cosa allà a Àfrica. I un dels països que més m'ha impressionat ha estat Etiòpia. Jo havia estat ja feia un parell de vegades més. Però ara, treballant i tot el rotllo, tota la gent que vaig conèixer una sèrie de gent impressionant. Com són un missioner, el padre Juan González, que està en una àrea d'Etiòpia molt forta. I després un humanista que està allí, que es diu Gil Losada, que fa una miqueta la reinserció dels nens etíopes a la vida etíope, no? Els nens abandonats, saps que Etiòpia és un dels països més pobres del món, no? I ara n'hi ha una història que són les adopcions, que n'hi ha molta gent que adopta nens i tal, n'hi ha molta gent que vol fer una ajuda a Etiòpia agafant els nens i educar-los aquí. I tu estàs a favor d'aquestes adopcions? Bueno, jo ni entro ni salgo, perquè, clar, estaria bé que hi hagués algun adoptant i que diguessi la seva. El que jo sí sé és que n'hi ha molta gent a Etiòpia que està en contra de les adopcions, que no volen que es portin els nens. Dice, coño, el Gil Losada deia una cosa que era... Coño, que se lleven a los niños enfermos. Que se lleven a los niños enfermos. Y en Etiopía, por desgracia, lo que sobra son los niños enfermos. Claro, la gent va adoptar, pues vol... Ni hay gent que ho fa, cuidado, ni hay gent que ho fa. Y entonces, pues claro, allí tienen que pensar que els nens etíopes mueren en cantidades veramente bestiales, ¿no? Entonces decía, una de las ayudas que es podía hacer en Etiopía, pues portar un nen malalt, portarlo aquí, cuidarlo y mirar de salvarle la vida. No és que estigui en contra de les adopcions. Mira, adoptar una persona i ajudar una persona és algo molt maco, no?
Pero también hay mucha gente dentro del mundo de las adopciones que coge los niños como un juguetito más para su historia. Y me explicaba el caso de una persona que van turnados nens perquè se ve que los anàlisis que li van fer a l'Àfrica eren falsos, i a l'arriba aquí es van descobrir que els nens eren seropositius i los devolvieron com el que devuelve un paquete de mermelada. No? I una miqueta és tot això. No? Per tant, el Pepe, que ha estat instal·lat durant bastants mesos a Etiòpia, ara has tornat, estava a Addis Abeba vivint allà, ara tornes. Quin és el teu plan de futur, Pepe? El teu plan és quedar-te a viure a Catalunya, passar temporades a Catalunya i temporades a Àfrica, és deixar els teatres... Què tens ganes de fer? Home, n'hi ha una cosa, Albert, n'hi ha una cosa clara, que jo sense Barcelona no puc viure. Entonces, lo que sí me voy, vuelvo. Yo te he dicho antes, es aquello, pilla hoy lo que quizá no pilles mañana, ¿no? En todos los sentidos. Digo, si ara en aquest moment jo em sento bé a Etiòpia, vull conèixer més aquesta gent que t'estic parlant, no? Jo que no he fet mai... En la puta vida he hecho nada por nadie. Y trobar-me... Cris. 24. I tornar-me... No he fet mai res per ningú. I trobar-me gent que està fent coses per als altres me parece verdaderamente admirable, ¿no? Entonces quiero ir allí y estar con ellos y conocerlos para ver si yo puedo hacer algo. No sé qué podré hacer, pero a mí se me va a ocorrer... ¿Això vol dir que el teatre s'ha acabat? No lo sé. ¿El Pepe Rubián es actor? Yo que sé. No, hombre, yo siempre seré actor hasta que me muera, pero voy a decir que una de las feinas que bismacas que yo podría hacer a Etiopía amb el Gil Losada o al Padre Juan o aquesta gent era pues fer un taller de teatre amb aquells nens, no? Que no tienen nada. A més, un dia vaig fer una història que, hòstia, me quedé alucinado, que era amb els nens, volia fer amb ells una història del tricicle, jo de la illa, saps? Sí. Y digo, bueno, esto es una isla y... Esto en inglés. Esto es una isla y tal. Y entonces no sabía lo que era una isla. El mar, la isla, y yo que dije, joder. O sigui, no sé, vull dir-te que m'encantaria... Perquè tenir fills ja has dit que no per sempre. A estas alturas tener un hijo, no, hombre, no, coño, no me jodas. Pero ya que... Hombre, ¿a dónde voy ahora con un niño? Tú me ves con el carrito ahora y el paraguas aquel encima del carrito. No me jodas, ya se me ha pasado la edad. Ahora tendría casi un nieto. Hombre, yo tendría un hijo si ya el niño me saliera con 22 o 23. Pero, coño, ahora... Escolta'm, el públic ara està... A veure, repassem en aquest moment, que encara queden uns minuts d'entrevista, contestarem uns quants SMS. Cris, quants en porten en aquest moment? 30, 31 o 32? Vol dir... M'he estressat, ara, al final, eh? Vol dir que hi ha molta gent que ja no pot guanyar, no? Sí, clar. I ara mateix, de 32, hi ha una persona. Qui és la persona? Com se diu? Pepita Tomàs. Pepita Tomàs. Allà, mira, allà, amagada. Dius... Molt bé, molt bé. No ha guanyat. No ha guanyat encara. Escolta, que queda entrevista, que queda entrevista. Jolines! Recordem que avui hi ha 500 euros en joc qui endevini el número de paraulotes de Pepe Rubianes. SMS, va. Anem a alguns missatges que ens envia la gent. Pepe, et posaries la camisa que porto jo? No. Per tant, la segona pregunta no cal fer-la. Per quina ocasió? Per cap ocasió, no? Me la pondría para casarme.